Del llibre més venut els darrers anys, El perquè de tot plegat, ens arriben 15 relats de Quim Monzó, portats al cinema per Ventura Pons. Cada història és una sorpresa. Que per què ploro? No ho sé. Però no crec que el menyspreu amb què em tractes ho sigui tot. De cap manera. No és el factor decisòria. Des de puber vaig fugir dels xitxarelos que es passaven el dia parlant-me d'amor. D'amor. Vull un home que no parli mai d'amor. Què et demostraria que t'estimo? No sóc pas jo qui ho ha de dir, ha de sortir de tu. Les coses no són tan fàcils com sembla, No sé per on començar. Pel començament. El mes passat vaig seduir la seva dona. T'imagino de genolls davant meu, apujant-me les faldilles. Em lleparàs, em mossegaràs, em faràs molt de mal. Et trencaré la cara. És a dir, que no et va agradar. Doncs no, ho diu el menjar japonès. Però si saps que a mi m'agrada molt. Ja hi tornem a ser. Si no tingués cigala, m'estimaries igual. T'has tornat boig. Relats fantàstics. Edificants. La gelosia és lògica. Tendres. Creus que decidís que els meus afers de llit són producte de l'amor i els teus de la luxúria? Lírics. Insòlits. Coses tangibles. Ara no et posis moix. Em sap greu. Quotidians. Amb un repartiment estel·lar. Més de 20 primers actors donen vida als personatges de les 15 històries de Quim Monzó, portades al cinema per Ventura Pons. El perquè de tot plegat. Una pel·lícula per veure 15 vegades.